Hi ha una veu a cau d'orella que et xiu-xiueja. No eres capaç de crear cap història. No ho eres. Aquesta escriptora i aquest escriptor també l'escoltaren. Ara et donen idees per a presentar-te al Premi Sambori. Tens por al full en blanc? Dibuixa algun personatge en plena d'emocions, alguna idea. Qualsevol element pot ser el primer fil de la teua narració. No tingues por a les paraules. Pots escriure "s'està fent de nit", però també pots escriure "el capvespre era una aquarel·la". Estàs dient el mateix, però molt més bonic i amb més matisos. Ei, que no et mengen el cap amb això de la inspiració. Escriure és prendre decisions. El nom d'un personatge, quin color d'ulls té, posar una coma, buscar sinònims. Tot és escriure. El lector no està veient una pel·lícula, ha d'imaginar, i per això depèn de les teues paraules. Utilitza la descripció d'objectes, de paisatges, de personatges, però també de sentiments. Saps quina és la manera de posar en moviment un personatge? Posa-li al davant un problema, que s'enfronte a ell, que el resolga, o no. Recorda, no hi ha història sense conflicte. Les paraules en un text són com els colors d'un quadre. Utilitza la comparació i la metàfora en les teues descripcions. I quan ja tens la història que vols contar, has de decidir com la contes. Oïda, tacte, gust, olfacte? No et limites a una narració visual. Explora tots els sentits. Fes jocs amb les paraules. Intenta construir frases coherents prescindint d'una vocal determinada o busca 10 paraules en el diccionari que no conegues i elabora un text coherent. No hi ha una única manera de contar les coses. Per això és important que trobes la teua forma de dir-les. El teu estil et farà lliure. Quan escrius és com si fossis un déu, una deessa. Crees personatges i paisatges que no existien abans de que els imaginares tu. A partir d'ara, viuran en el cap dels teus lectors i lectores. Fent cas als consells contats, ser escriptora o escriptor està a les teues mans. Ja saps!